Molt bona nit. 12,8 milions d'euros és el pressupost del contracte que licitarà el Ministeri a través d'ADIF i que donarà un nou impuls en la connexió d'alta velocitat amb Alacant. Parlem de la compra de balast per al trajecte de 45 quilòmetres entre Xàtiva i el Nus de la Teja. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. El govern autoritza l'adquisició de balast per a les obres de canvi d'ample en la via entre Xàtiva i Nus de la Teja. Els llauradors de les nostres comarques a punt d'abandonar els camps pel desorbitat augment de la factura elèctrica. L'Alcúdia de Crespins tanca la segona edició de la campanya Va de Bons amb una injecció de 40.000 euros en els comerços locals. Els comerços i serveis d'Ontinyent s'engalanen de forma temàtica durant les festes de moros i cristians amb un concurs que premiarà els aparadors millor decorats. Xàtiva substituirà la gespa artificial del camp de futbol municipal Paquito Coloma amb 137.000 euros d'inversió. La Vuelta 2022 compartirà la commemoració del 200 aniversari de la Diputació d'Alacant amb la prova contrarrellotge entre Elx i Alacant. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, el balast constitueix el suport d'assentament a la via i es necessita molta per a renovar i adaptar a l'alta velocitat el tram de 45 quilòmetres entre Xàtiva i el Nus de la Teja a la Encina. El govern licitarà el contracte per 12,8 milions d'euros. El Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana licita a través d'ADIF Alta Velocitat un contracte destinat a la compra de balast per a l'execució de les obres de canvi a ample estàndard i les seues corresponents adaptacions en el trajecte de 45 quilòmetres entre Xàtiva i el Nus de la Teja, situat en la Encina. El valor estimat del contracte que va a licitar-se ascendeix a 12.827.200 euros. Un contracte que alhora es divideix en dos lots diferenciats, que seran distribuïts en la base de manteniment de canals i la Encina i que tindrà un termini d'execució de 7 mesos. El balast constitueix el suport petri sobre el que s'assenta la superestructura de la via. Els treballs contemplats inclou l'extracció de la pedra en la cantera per a la fabricació del balast, emmagatzematge temporal del mateix, preparació de les zones de recollida i transport del material als punts de destí. El contracte és de vital importància per a la renovació, canvi d'ample i adaptacions de Xàtiva Nus de la Teja del nou accés ferroviari d'alta velocitat Madrid-Castella-La Mancha-Comunitat Valenciana-Regió de Múrcia, així com al desenvolupament del corredor mediterrani. El tram de l'actuació és de 45 quilòmetres en via doble que discorre entre Xàtiva i la connexió amb la línia d'alta velocitat Albacete-Alacant, un tram que forma part de la futura línia d'alta velocitat que connectarà València i Alacant. Els llauradors no volen deixar de regar els seus camps, però la pujada de la llum està fent aquesta situació insostenible i molts ja avisen que poden abandonar els camps. Demanen ajudes directes per a fer front a la pujada energètica i també a la pujada dels fertilitzants. Una ruïna és el que està suposant l'alt preu de la llum i els combustibles per al camp valencià. Un exemple el tenim en la comunitat de regants Serra Grossa, amb seu a Canals, on la factura es sextuplica respecte a l'any passat, influïda pel cost disparat del gas. L'any passat la factura va ser de 4.000 i enguany estem pensant que pagarem uns 24.000, que són aproximadament 6 vegades més. El mecanisme d'ajust del gas fa que els llauradors paguen el que les famílies estalvien. El que hi ha darrere de la pujada de preus de moltes coses és el tema del gas. Això ja ho coneixem tots per la televisió. En el que toca el tema de l'electricitat, n'hi ha una part de l'electricitat que es genera en gas i és la que marca un poc el preu màxim que es paga per l'electricitat. Això s'ha volgut pal·liar un poquet en el tema del tope del gas, l'excepció ibèrica,
però clarament, efectivament, ha baixat el que és el preu de subhasta, però el que és el preu final, que és el que acabem pagant, es veu afectat per un mecanisme d'ajuste, que el que vol és compensar a les generadores d'electricitat en gas d'aquesta diferència que no està bonificada, i al final acaba sent un preu massa car, és inviable si el que vols és rentabilitat. Una situació inassumible per a molts agricultors. Ja vam tindre una assemblea fa poquet i n'hi havia llauradors en moltes fanecades que estan pensant-se en tallar arbres, directament abandonar els cultius i dedicar-se a una altra cosa. Alejandro Aparicio és l'únic llaurador professional que queda a Canals, una localitat de 14.000 habitants, la segona més gran de la costera, que ha sigut tradicionalment agrícola. Alejandro ha vist com en poc temps els costos han sobrepassat els ingressos. Jo, com a agricultor professional que sóc, no tinc una altra feina, l'única font d'ingrés és l'agricultura, però jo ara mateix ja, després de 28 anys que estic així en el sector agrari, me dono compte que ja no tinc diners. El que és la taronxo ha baixat els preus a uns preus ja ridículs i els costos en guany segur que s'han disparat. Vas començar entre que els fertilitzants se van augmentar per el tema de gas i per el tema de llums, després han vingut el tema del gasoil, el gasoil també, deus preus ara ja estan al doble de preu del gasoil pels tractors, i ara ja arribem a rematar, ara mateix en estiu, que és quan més aigua ens fa falta, pels camps, per portar-los al puesto, ara estan les comunitats passant-nos unes derrames d'aigua que ens estan duplicant. Un augment de despeses que no repercuteix en la venda dels seus productes, ja que la llei de la cadena alimentària és lliure. Ara a l'hora de vendre les taronges, la collita, vindrà el comerç i em dirà: "Che, el preu que rodo de les taronges estan a 12 cèntims el quilo." I jo realment m'han costat enguany, per els costos que han augmentat tant, a 25 cèntims el quilo de taronges. Com estic jo venguent unes taronges a pèrdues, però a prou més pèrdues del que m'està costant. Perquè els motors dels pous continuen funcionant, els llauradors demanen ajudes directes per al pagament d'aigua, fertilitzants i gasoil. I que ens donen ajudes directes per al tema fiscal, la fiscalitat també, que ens apreten pagos i pagos i pagos, per lo menos per intentar mantenir-ho, perquè l'objectiu final és intentar en esta comunitat valenciana produir producte de qualitat i de garantia. I el que estan intentant arribar és que no puguem produir ninguna fruta ni hortalissa de qualitat, que la porten al port de València d'un altre hemisferi d'allà molt lluny, en tot el que això acarrea de plagues, enfermetats i tot, i així que tinguem la terra, l'aigua, que ho tinguem tot, acabem deixant tot a pedre. Efectivament, no podem perdre un estil de vida mediterrani caracteritzat per una dieta saludable, plena de productes tradicionals, locals i respectuosos amb el medi ambient. La segona edició de la campanya Va de Bons per a recolzar el comerç local que va impulsar l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins ha estat tot un èxit, ja que s'ha aconseguit injectar 40.000 euros als establiments adherits. Hi ha de temps fins al 10 d'agost per a consumir els bons. La regidoria de promoció econòmica de l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins ha finalitzat amb gran èxit la segona campanya de bons per al consum local Va de Bons, una iniciativa de dinamització del comerç del poble que ha suposat la venda de 1.400 bons i una injecció de 40.000 euros en els comerços adherits a la campanya, dels quals la meitat, 20.000, han sigut aportats per l'Ajuntament. Les veïnes i veïns empadronats en el municipi van poder adquirir-los en línia a través de la plataforma creada per a tal efecte, per 10 i 20 euros, però el seu valor final per a consumir en els comerços va ser del doble. La segona edició d'aquesta campanya, duta a terme durant els mesos de març a juliol, ha superat a la del 2021 en més del doble els beneficis dels comerços, i és que els veïns també han vist augmentat el seu xec en 80 euros, amb el qual han pogut realitzar les seues compres en els comerços participants. Tot i que ja ha finalitzat la campanya i en atenció als veïns que encara no han consumit els seus bons, aquests es podran utilitzar fins al proper 10 d'agost. Caixa Ontinyent ha col·laborat en la iniciativa de promoció econòmica local, que ha estat tot un èxit entre la població. Ontinyent llança un concurs d'aparadors per als comerços durant les seues festes de moros i cristians. Hi haurà premis per a els tres millors decorats que s'exhibiran del 8 al 30 d'agost, una iniciativa conjunta de la Societat de Festers i les associacions Comercin i Soc.
Els comerços i serveis d'Ontinyent s'engalanaran de forma temàtica durant les festes de Moros i Cristians gràcies a l'impuls de l'activitat El Comerç amb la Festa 2022, un concurs d'aparadors posat en marxa per la Societat de Festers i les associacions Comerçin i Soc amb el suport de l'Ajuntament. La celebració Ontinyent d'un esdeveniment declarat d'interès turístic nacional com són els Moros i Cristians mereix que amb dues associacions del comerç s'agermanen i treballen i facin esforços per exalçar aquesta festa. La festa de Moros i Cristians la disfrutem totes i tots, festers i no festers, i sempre dic que la unió fa la força, no? Que cada vegada que qualsevol associació, qualsevol entitat, qualsevol empresa vol fer una acció per a enaltir, no? I donar-li més importància i més força a les nostres festes, pues sempre dic que benvingut siga. Segons les bases del concurs, podran presentar-se els establiments comercials associats a ambdues entitats organitzadores i amb botiga física oberta al públic al municipi d'Ontinyent. Els aparadors mostraran tot el seu potencial amb el producte típic de cada establiment, interactuant amb qualsevol aspecte festiu, ja siga indumentària festiva, tot el que faci referència a la festa de Moros i Cristians, així com la música, les bandes de música o qualsevol persona o personatge relacionat amb la festa. El període d'inscripció per poder participar en aquest concurs està ja obert fins el diumenge 31 de juliol. Les inscripcions es podran realitzar posant-se en contacte directament amb un dels telèfons de contacte de Comerçin o de l'associació SOC. Es premiaran amb 250 euros canviables per una escapada de cap de setmana els guanyadors dels tres aparadors més ben decorats en funció de criteris artístics relatius a les festes de Moros i Cristians d'Ontinyent. Un premi que serà escollit per un jurat, el qual estarà composat per la regidora de festes en representació de l'Ajuntament, un representant de la Societat de Fester i un representant de cada una de les entitats participants de comerç. Este serà el primer premi del jurat. Un segon premi, dotat també en la mateixa quantitat, que serà a votació del públic. El públic podrà fer les votacions en dos comptes de xarxes socials, un compte d'Instagram i un compte de Facebook, que es diu Concurs Escaparates Ontinyent. I un tercer premi, no menys important, dotat amb la mateixa quantitat, que serà escollit a l'atzar i tindrem una mà innocent que el traurà. Després de dos anys de llarga i resignada espera, era moment d'engalanar balcons, carrers, places i, per què no, també en aquesta ocasió, els aparadors de la nostra ciutat, i que millor forma de fer-ho que amb un concurs que s'indique que és el primer, vol dir que té una projecció de futur. Aquesta iniciativa és una mostra més del treball conjunt per promoure la Festa d'Interès Turístic Nacional d'Ontinyent. El seu deteriorament feia ja impracticable el poder jugar a futbol i ara l'Ajuntament de Xàtiva procedirà a la substitució de la gespa artificial del camp de futbol municipal Paquito Coloma. El seu pressupost, 137.000 euros. Les obres duraran dos mesos. L'Ajuntament de Xàtiva procedirà a la substitució de la gespa del terreny de joc de futbol 11 del camp municipal Paquito Coloma, comptant amb un pressupost base de 137.392 euros i un termini d'execució de dos mesos. Aquest camp de futbol data de l'any 1974 i es va remodelar el 2006 per tal de col·locar gespa artificial. Compta amb un camp de futbol 11 o dos de futbol 8, espai que es va substituir, i altre camp de futbol 8. La instal·lació té un aforament de 1.000 espectadors i una grada amb capacitat per a 300 persones assegudes. Actualment, la gespa presenta un estat de deteriorament amb molta càrrega de material de reomplit, la qual cosa provoca un risc de lesió elevat. Per aquest motiu es fa necessària la seva substitució per un de nou.
La sustitució de la xespa del camp de futbol 11 del Paquito Coloma ja és una realitat. Ahir, en la mesa de contractació, es va adjudicar el contracte per al canvi del césped. Actuació necessària, ja que el camp estava en unes condicions prou deficitàries i, bueno, pues, afortunadament, ja s'ha adjudicat i esperem que en un mes estiga la xespa nova i ja tindrem un dels camps emblemàtics de la nostra ciutat en unes condicions immillorables. Per tant, haguem de felicitar-nos d'una activitat més al 100% en un camp de futbol, com he dit, de la Solera, com és el Paquito Coloma. Entre les actuacions a desenvolupar es troben el desmuntatge i recol·locació del mobiliari esportiu existent, el desmuntatge de la gespa actual, la nivellació de les zones deteriorades del ferm, la instal·lació de la nova gespa artificial i el subministrament i abocament del nou material en tota la superfície. El proper 30 d'agost, en la desena etapa de la Vuelta 2022, discorrerà per la província d'Alacant i es sumarà a la commemoració del 200 aniversari de la Diputació d'Alacant. Una etapa que és una contrarrellotge de 31 quilòmetres entre Elx i la capital. Patrimoni Històric i Esport s'uneixen en la desena etapa de la Vuelta 2022, que el dimarts 30 d'agost discorrerà entre el Palau d'Altamira, fortalesa gòtica que constitueix un emblema de la ciutat d'Elx, i el Palau Provincial de la Diputació d'Alacant, institució que enguany celebra el seu 200 aniversari. Espectacle, cultura i emoció estan assegurats en aquesta jornada, que serà una contrarrellotge individual de 31 quilòmetres, pràcticament plana però molt exigent. Siendo el 200 aniversario de la Diputación Provincial, también quiero hacer especial hincapié en lo que significa la unión simbólica de los municipios de Elche y Alicante. Nuestras dos grandes referencias, que cada día, en la medida que nosotros podemos, procuramos que vivan más de frente y no cada día más de espaldas. Y esta unión simbólica tiene que ver también con una coordinación, también administrativa, también política, de dos municipios fundamentales, que entre los dos están cercanos a los 700.000 habitantes, con sus áreas metropolitanas correspondientes. Estamos hablando de casi la mitad de la provincia de Alicante puesta en valor. El presidente lo único que me pidió es que quería algo especial. Y la etapa más demandada, sin duda, de la Vuelta Ciclista a España es la contrarreloj. Y por eso nos pusimos a trabajar en una contrarreloj, que es la única individual que se va a hacer este año en la Vuelta Ciclista a España. Una contrarreloj de 31 kilómetros que llega aquí a la propia Diputación de Alicante para homenajear a la Diputación de Alicante y desde aquí a todo el resto de diputaciones, porque al final las diputaciones son la casa del pueblo. Especialment rellevant serà també la repercussió mediàtica de la carrera al seu pas per la província, que congregarà prop de 600 periodistes de 22 països i es retransmetrà en directe a través de Teledeporte, Televisió Espanyola i altres canals internacionals com Eurosports, amb una audiència estimada d'un milió de telespectadors. L'edició número 77 de la Vuelta arrencarà el divendres 9 d'agost des de la ciutat holandesa d'Utrecht i finalitzarà el dissabte 11 de setembre amb el tradicional circuit pel Passeig del Prado i la Cibeles en Madrid. I el vídeo que ara els mostrem s'ha fet viral. El protagonista és Josep Ribes, un percussionista que a les festes de Moros i Cristians de Xàbia va despertar l'admiració del públic per l'entusiasme amb què tocava i desfilava. Thank you.
Demà dia assolellat i d'un poc de treva pel que fan les temperatures extremes. Xàtiva registrarà 24 de mínima i 37 de màxima. Ontinyent 21 i 36, Llenguera 22 i 35 graus. Un poc més suau seran els termòmetres a les comarques costaneres, 24 i 30 per a Gandia i 22 i 34 per a Dénia. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, avui donem la benvinguda al dia des de Xàtiva, obra de Ginés Medina. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.